Amb el temps, el món de les titelles s'ha ampliat moltíssim gràcies a la innovació i experimentació de diverses companyies. Per exemple, la valenciana Bambalina, que arriba avui a Palma amb un nou espectacle per adults, Carmen, on es conjuguen les titelles i els actors. Has de fer moltes coses alhora. No només actuar o interpretar el que és Carmen o els personatges de l'obra, sinó que també has d'utilitzar altres objectes, has d'usar la titella, que és com una prolongació teua, però és difícil perquè a voltes tu eres la titella, a voltes eres el manipulador i se juga també en això. L'espectacle tindrà lloc des d'avui al Teatre del Mar de Palma i aporta una nova visió del que es pot arribar a fer amb 3 actors que, a més d'actuar, manipulen els titelles, canten i ballen. I ens explicaran la fogosa i folclòrica història de la venedora de cigarrets que escrigué Prosper Mérimée.